En aquest vídeo, veurem com podem utilitzar el nostre dispositiu mòbil com a punt d'accés. Accedim a la configuració del dispositiu i busquem l'apartat Punt d'accés portàtil. Accedim a aquest apartat. És recomanable tenir desactivada aquesta funcionalitat si no l'hem de fer servir. Accedim a Configura un punt d'accés portàtil si hem de canviar la configuració del punt d'accés. Podem canviar el nom que tindrà el nostre punt d'accés o SSID. Podem veure la contrasenya establerta si la volem recordar o canviar-la si s'escau. Tornem a l'apartat anterior. Activem el punt d'accés portàtil. Podem limitar l'ús de les dades que podran fer servir els dispositius que es connectin al nostre punt d'accés o desactivar-la quan no hi hagin dispositius connectats. A la part inferior de la pantalla, a gestió de dispositius, podem veure els dispositius connectats al nostre punt d'accés. Quan ja no necessitem utilitzar el nostre dispositiu com a punt d'accés, deshabilitem l'opció. Sortim de la configuració del dispositiu.